Sí, bé, de fet, la teoria que Cristòfol Colom està emparentat amb una casa reial no és meva ni és moderna. Ja fa uns quants decennis, 20, 30 o potser alguns 40 anys ben bo, des dels anys 70, que des de diverses perspectives han intentat vincular en Colom a la casa reial. Estiguin d'acord. Una d'aquestes línies d'investigació és la que ja de fet fa 15 anys que s'està treballant, és la que diu que Cristòfol Colom va néixer a Barcelona. Avui en parlarem a fons. Però pel que fa al seu origen, al seu lloc de naixement, ha estat sempre un motiu de polèmica. Hi ha qui afirma que era genovès i... I que, atenció, cordeu-vos el cinturó i assegueu-vos al sofà, és la següent. Cristòfol Colom era català. De les primeres que recordo són les d'en Bert Martorell. Manté innovadores teories sobre Cristòfol Colom. Era fill del príncep Carles de Viana, perquè les seves actituds, els títols que tenia, l'empresa que fa, com es relaciona amb el rei... Diu, per exemple, que era de Barcelona, que no va simpatitzar mai amb els reis catòlics. Tot això ell ja ho veia, que era un home més que noble. I que les tres caravel·les van salpar cap a Amèrica des de Pals. I el que passa és que en Colom no pot ser el fill d'en Carles de Viana perquè en Colom és més gran que en Carles de Viana i la cosa no s'aguanta pel cap ni pels peus. Apareix la polèmica al voltant del seu origen. Però bé, però el que sí que és important és que ja en Bert Martorell ja deia que en Colom havia de pertànyer a la reialesa. És una polèmica que, pel que sembla, no només té o tindria una motivació purament històrica, sinó que també podria ser política. Com a mínim això és el que investiga des de fa anys el Jordi Bilbeny. També la Sara Leibovici, amb un llibre que relaciona en Colom amb un jueu. La teoria que es desgrana en el documental El descobriment de Amèrica, una conspiració d'estat. Intenta explicar també aquesta reialesa i diu que ell seria membre de la reialesa, però jueva. Jordi, com estàs? Expectant. Per què? A veure com resulta tot plegat. A veure què et pregunto. Hi ha una altra teoria també que d'uns autors castellans, també dels anys 70, que expliquen que en Colom no pot ser un simple genovès, sinó que ha de ser un membre de la Casa Reial de Castella. Està en molta part fonamentat amb la feina que ha fet l'historiador Jordi Bilbeny durant els darrers 15 anys. Ha publicat dos llibres, moltíssims articles especialitzats sobre aquesta qüestió i ara s'han decidit a fer el salt en el documental. Perquè té les armes reials, perquè és el mirall. I en canvi el Colom genovès era fill de taverners i llaners. Perquè els almiralls eren els... Només, únicament i exclusivament al segle XV, els almiralls són membres de la Casa Reial. Que no podia ser impossible. Que Cristòfol Colom genovès fos una persona a la qual se li hagués confiat una empresa d'aquestes característiques quan era un bala perduda, per entendre'ns. No ben bé un bala perduda. Més que res pels títols de noblesa. Vull dir, se li otorguen uns títols d'almirall, de governador i de virrei, i aquests títols només els podia portar algú que estigués emparentat amb la família reial. Jo, a tots els llibres que he escrit sobre en Colom, parlo bàsicament de censura i en Colom hi té un capítol. I aquí és el més important de tot, l'actitud, els actes que es veuen, els títols que se li donen, els càrrecs que té, que tots ells estan vinculats a la Casa Reial. Perquè els altres capítols sovint són per explicar què és la maquinària censora, amb quines lleis es regula, com es controlen les impremtes, com se supervisen els originals i com tot allò que surt imprès ja és una cosa censurada. De què estaríem parlant? Des del fet de fer-lo a ell d'una nacionalitat que no era... D'un historicidi. Des del fet de canviar el nom dels mariners... Un assassinat històric amb connotacions polítiques molt greus. Des del fet de canviar el port de sortida... Els censors que reelaboraven els llibres abans que sortissin impresos ho arreglaven per amagar la transcendència política i humana catalana que hi havia hagut en l'empresa. Des del fet d'esborrar tot allò que tenia relació amb Catalunya, ja no amb Amèrica, sinó també amb Itàlia. I per què es diu, doncs, que era genovès? A Gènova hi ha documentat un Colom, o el Colombo. Un Colombo, sí. Un Colombo. Colombo. Perquè a la Castella del segle XV i XVI, per genovès no en tenien els de la ciutat de Gènova. Però vostè diu que genovès ni deien a qualsevol persona que fos estrangera. Sí, sinó qualsevol estranger a Castella, sempre i quan fos d'aquest lloc del Mediterrani proper. O sigui, que pots trobar-te que a una persona de Marsella li diguin genovès, a un català li diguin genovès, però també a un napolità li diguin genovès. Et trobes que porten testimonis, i els testimonis diuen sí, sí, és veritat que en Colom és genovès, però no sabem de quina nació. Ja. Aleshores, aquest és un terme. I l'altre és perquè a Gènova apareixen, al llarg del segle XVI, una família que es diu Colombo. Jo recordo que quan era un criu, la meva mare em deia que el seu pare, li deia que per tradició familiar,
que s'havia passat. Els avis deien que els seus avis deien que Colom era català. Aleshores, intenten passar el nom d'aquest Colom català al Colombo genovès, dient que era la mateixa persona, però que no era, perquè el Colombo genovès era un llaner, i el Colom català, o els Colom català, perquè també hi ha altres Colom, a més d'ell, doncs són polítics, religiosos, cursaris... El mètode científic és el mateix, sempre. Es parla de Palos, es parla de Palos de Moguer, es parla que surten de Sevilla... Nosaltres partim d'unes dades experimentals, amb aquestes dades es desenvolupa una hipòtesi... Sí. Es parla que surten de les costes d'Espanya, es parla que surten de Cádiz, del riu Guadalete, de Palos de Portugal... Després, una teoria, i aquesta teoria el que fa és explicar els fets experimentals o fer unes prediccions que s'haurien de complir. De les Canàries, d'enlloc, el que passa és que després, quan tu no consultes només dues línies d'informació, Cádiz o Palos, sinó que consultes tota la resta de documentació i de llibres impresos, el 15, el 16, el 17 i el 18, manuscrits inclosos i testaments i cartes entre particulars... En el cas de la investigació de la història, les dades són dades que tenim recollides, recopilades i que moltes vegades han estat falsejades, on han estat canviades, on han estat modificades. Te n'adones, doncs, que hi ha moltes més traces. Hi ha cronistes que expliquen que en Colom va travessar l'estret de Gibraltar. Per tant, ens podem basar en unes dades que no són certes per crear models d'explicació i que ens poden portar errors. O sigui, que el mateix que estava dient aquest senyor, que estava fent un descobriment, és el que, per tradició familiar, jo sabia a casa. Si t'han colat una mentida així tan gran, és que t'ho poden colar tot. De què agafes com a referència? Vull dir, és que pots dubtar de tot. Però no ens enganyem. Darrere un model d'explicació de la ciència de la natura o de la història, hi ha uns interessos econòmics, polítics, de poder, que fan que costi molt fer un canvi. Jordi, què ens en podries dir del document oficial de la Reial Provisió de 20 de maig de 1493? Què té de significant? Home, el que té de significant aquest document és que és una provisió dimanada de la Reial Cancelleria Catalana, signat a Barcelona. Per tant, a través de la Cancelleria Reial Catalana, atorguen en Colom unes armes noves on es diu explícitament que aquestes armes venen a ampliar les que en Colom ja tenia. Per tant, aquest document és important, a més del fet que fa referència que el tema de l'ampliació de les armes d'en Colom pertany a la Cancelleria Reial Catalana i perquè es donen en unes Corts de Catalunya, en un document signat a Barcelona, perquè ens està dient que en Colom ja tenia unes armes pròpies, unes armes que si no pertany a alguna mena de la noblesa, no pots de cap manera tenir. Però també és curiós perquè en aquestes noves armes que es donen apareixen les armes reials. I tots diuen que aquestes armes reials són les armes de Castella, però és molt estrany que en unes Corts Generals de Catalunya, a Barcelona, en un català, tenint en compte que en Colom és català de Barcelona, es donguin unes armes reials d'un regne dels quals no poden donar-li aquestes armes perquè en Colom no és castellà ni està vinculat a la reialesa castellana. Per tant, és molt possible que, a més, aquest document ens vingui a evidenciar, i també caldria doncs, marcar-ho amb detall i amb molta més precisió, però que ens pugui venir a remarcar que les armes que els reis li van donar, algunes d'aquestes noves armes eren les armes reials de Catalunya. Aleshores, si a més en Colom és genovès i és un plebeu, com es pot donar a un plebeu genovès unes armes reials?
per donar unes armes reials has d'estar vinculat a aquella família d'alguna manera. I no es pot donar unes armes a un desconegut, plebeu, analfabet, que no, i que a més no té cap parentiu amb la casa reial. Com vas endinsant-te en relacionar en Joan Colom i Bertran de Barcelona amb en Cristòfor Colom? Bé, és molt senzill. Agafes la biografia d'en Joan Colom i Bertran i la compares amb la de Cristóbal Colón i veus que gairebé són el mateix. Doncs els Colom-Bertran és una de les grans famílies de Barcelona i de Catalunya dels segles XIV i XV. Tenen símbols heràldics idèntics, tenen noms de germans i de fills idèntics, tenen càrrecs polítics i militars idèntics. Ja trobem consellers reials, trobem bisbes en aquesta mateixa nissaga, trobem un president de la Generalitat, trobem capitans dels exèrcits, i dins d'aquesta família doncs n'hi ha un que després d'uns quants anys de mirar del dret i del revés com identificar-lo amb el descobridor, que és en Joan Colom i Bertran, acabo identificant-lo amb el descobridor, tot i que tots els colombistes catalans, tots aquells que creien que en Colom és català, d'una manera o altra, també l'identificava amb aquest Joan Colom, però sense anar-hi a fons. No? I aleshores l'únic que jo faig és agafar tota la informació que ven de diverses línies, creuar-la i treure-ho. Primer, és aquest Joan Colom, perquè al descobridor també se li diu Joan, a Portugal. En Colom, quan fa una signatura en alguns dels seus papers, fa una rúbrica i és una J entrellaçada amb una S, que els entesos en paleografia medieval diuen que J entrellaçada amb S és l'abreviatura de Joanes, de J i S, Joanes. Però en Colom també es diu al descobridor que ell va anar a fer una expedició més enllà de Groenlàndia, amb els danesos, fent de pilot. Quan es parla d'aquest pilot a les cròniques posteriors, també se li diu Joanes, Joanes Colonus, Joanes Escolnus o Joanes Escolbus, però sempre Joanes. Aquest Joan Colom Bertran també és el que té un fill hereu que es diu Jaume, i el fill hereu del descobridor és Diego Colón, i Diego en català és Jaume. També aquest Joan Colom té un germà que es diu Jaume, que és eclesiàstic, i Cristóbal Colón té un germà que es diu Diego, que és eclesiàstic. I l'únic que calia per acabar de arrodonir això és que en Joan Colom Bertran té un germà militar com ell, que participa també a la Guerra Civil, que es diu Lluís Colom, però que a Amèrica el trobem substituït per en Bartolomeu Colón. Jo sempre pensava que aquí hi havia aquesta substitució forçada per la censura, perquè el Colom genovès tenia un germà que es deia Bartolomé, però es deia Bartolomé, però no era almirall, ni capità, ni militar, ni fiscal, ni res de tot això, simplement era un plebeu més com un altre, no? I no el trobàvem a les cròniques d'Amèrica, fins que de cop i volta tenim en una declaració d'uns bisbes que es fan una trobada a la catedral de Santo Domingo i que expliquen que fan aquella trobada episcopal allà, justament perquè allà hi havia enterrat el descobridor Colom i el seu germà Lluís. Per tant, en aquest sínode de Santo Domingo també sabem que Cristóbal Colón tenia un germà que es digués Lluís, encara que després el curador de l'edició d'aquest llibre digués que és impossible que en Colom tingués un germà que es digués Lluís, perquè mai a Gènova ha existit un Colom dit Lluís, no? Però a Gènova no, però Barcelona sí. I després també tenim els escuts d'armes. En l'escut d'armes d'en Cristòfor Colom hi ha diversos signes parlants i un determinat és una banda amb dues cotisses. Generalment apareix la banda, però en una còpia concreta d'aquesta banda apareix amb dues cotisses. I curiosament els Bertran de Barcelona també tenen una banda amb dues cotisses. Els colors també coincideixen, per tant, si tenim les armes dels Bertran, sabem que el descobridor Colón ens deia que a les seves armes hi tenia un colom argentat o d'argent en camp d'atzur o blau, no? Que són les armes dels Colom de Barcelona. Ens coincideixen els noms dels germans, ens coincideixen els noms del fill. I també hi ha una altra última coincidència, que és que quan en Colom arriba a Amèrica, una illa que es diu Margalida o Margarita, la bateja amb aquest nom, ens diu Juan López de Velasco, perquè així es deia la dona del descobridor. I mirem en Joan Colom de Barcelona, amb qui estava casat, i trobem que estava casat amb una tal Margarida de l'Os. Per tant, ens quadra tot
a la perfecció amb aquest personatge, que aleshores sí que tindria sentit que tingués els títols que té de virrei, almirall, governador general, títols polítics, d'home d'estat, perquè aquest Joan Colom ja és home d'estat, ja participa a la Guerra Civil, ja és ambaixador, ja és membre del Consell d'Estat, ja és vicealmirall, és capità, no? Fa de governador o té tasques de governador, com ell també reconeix Cristóbal Colón, que ens reconeix que jo fui de governador a Sicília, no? Per tant, és gairebé calcat el que li passa al descobridor Cristóbal Colón, que també es diu Joan, amb el que li passa a en Joan Colom i Bertran. Bé, els teus detractors, sobretot gent del Centre d'Estudis Colombins, sempre quan parles d'en Joan Colom i Bertran, que hauria de ser el descobridor d'Amèrica, sempre et diuen que ells tenen un document en el qual abans del descobriment és mort. Que un document digui que una persona és viu o morta simplement vol dir que hi ha un document que diu que una persona és viu o morta. I s'ha de tenir aquest document en relació amb altres coses. Per exemple, si hi ha un inventari post-mortem, en si hi ha un testament, perquè realment a través d'aquella documentació podem constatar que aquell document és més que un document, sinó que és la constatació d'una mort empírica i física. Però en el cas aquest, d'aquest document d'en Joan Colom Bertran, que és mort, és molt curiós perquè apareix també en una transacció comercial. Passa que volen fer un negoci els parents d'en Joan Colom Bertran i fan un document que diuen que és mort. Com que després d'aquest document, que és de l'any 1484, hi ha tres documents diferents, un del 87, un del 90 i un del 89, o sigui, 87, 89 i 90, per dir-ho cronològicament, o creiem en la reencarnació i en la resurrecció, o realment hem d'explicar el document des d'una altra perspectiva. Jo penso que hem d'explicar el document des d'una altra perspectiva perquè no pot ser que després d'un document que digui que és mort n'hi hagi tres que digui que som vius, no? Aleshores, jo interpreto això, que com que fa 10 anys que en Colom és proscrit, les seves pertinences i els seus béns són posats en contra les cordes o en alguns casos són expropiats per la monarquia, com que ens passa tot això, els fills deuen necessitar un aval pel seu negoci i aleshores diuen que el pare és mort. Això també té un sentit, perquè en Joan Colom i Bertran, que marxa a l'exili a l'any 1472, el 84 feia més de 10 anys que era a l'exili. Per tant, sembla que ja dic sembla perquè és molt possible, perquè en d'altres països es dona, sembla que a Catalunya, quan algú feia més de 10 anys que era fora del país, se'l podia donar com a mort. I quan en Colom, quan el descobridor torna, que sabem que torna a començaments del gener del 85, torna i el tornem a veure que genera nova documentació, com són els documents del 87, del 89 i del 90. No? Una altra de les crítiques que et fan a identificar en Joan Colom com el descobridor d'Amèrica és que com podia ser que un home de 78 anys fes un viatge des de la península fins a Amèrica? El 1492 ell havia de tenir 77 o 78 anys. I és impossible, diuen, que un home creués l'Atlàntic als 78 anys. No hi ha cap llei legal que digui que un home abans dels 70 o després dels 75 anys pugui creuar l'Atlàntic o pugui pujar una nau. Això no hi ha cap llei. I tenim molt ben documentat que hi ha almiralls de més de 80 anys i algun de més de 90 anys que no que fan una travessa naval, sinó que dirigeixen combats navals importants al mig del Mediterrani. Hi ha almiralls turcs documentats de més de 90 anys. Això també està d'acord amb tots els textos que parlen Colom. En Colom parla sempre i amb ell se'l tracta d'un home bellíssim. Els cronistes parlen que va morir molt vell, d'edat molt avançada. Sabem també que a partir del segon viatge ja té símptomes d'una malaltia bastant avançada. Tenim molts elements que ens indiquen que en Colom és un home gran. Hi ha un document també dels Reis Catòlics que el deixen anar amb mula i que li diuen que li permeten anar amb mula, diu, atesa la vostra ancianitat. El rei Ferran el Catòlic, que en aquells moments tenia 53-54 anys, segur que no tractaria a un ancià, a un home de menys de 50 anys, com sembla que en aquells moments havia de ser el Colom oficial. Per tant, és un altre absurd que el rei tracti d'ancià a un home de menys de 50 anys. Creus que la Felipa de Coïmbra podria ser veritablement l'enigma de tot el tema Colom? Bé, més que l'enigma, és la clau que soluciona l'enigma. Felipa de Coïmbra era l'administradora dels recursos del conestable a Portugal quan aquest era rei de Catalunya, el rei Pere IV. La Felipa d'Avis
la que jo considero que va ser la dona d'en Colom, era una noble portuguesa, filla de Pere de Coimbra, que a la vegada Pere de Coimbra era germà del rei portuguès, del rei Duarte, i avi de Joan I. Jo, el tema de la Felipa de Coimbra casada amb en Colom, ho extrec de diversos estudis i treballs d'en Caius Parellada. Que la Felipa de Coimbra podria ser la dona d'en Colom, doncs, aviam, demostrat no ho està. A la vegada també aquesta Felipa d'Avis era neta dels comtes d'Urgell. O sigui, no hi ha una demostració fefaent que puguem dir al 100% que és així. Perquè està clar que si en Colom no es casa amb la Felipa de Coimbra, ell de cap manera podria haver entroncat amb la Casa Reial Catalana, no li podien haver donat armes reials, no podria tenir títols reials com són el del virrei, el de governador general... Felipa de Coimbra és verament la clau de l'enigma Colom. Però possible, jo penso que hi ha la possibilitat, no? Perquè és una Urgell. Igual que el seu germà, que arriba al tron de Catalunya perquè és descendent del comte d'Urgell, no? Que era el gran rival de Ferran de Trastàmara en el compromís de Casp, doncs, per la corona catalana. Fes-me 5 cèntims del compromís de Casp i el que va representar per la família Urgell. Home, això és evidentíssim i sobre això no hi ha cap màcula de dubte, no? O sigui, tothom, tots els historiadors que parlen del compromís de Casp diuen que els Urgells van quedar al no-res. Bé, Jaume d'Urgell, el comte d'Urgell, va ser destronat, va ser empresonat i va morir a la presó. No sabem en quines circumstàncies, ja diuen que potser va ser assassinat. Llavors, els seus descendents sempre representen, al llarg de la història de tot aquell segle XV, representen una amenaça per la casa de Trastàmara. O sigui, van intentar anorrear aquesta nissaga perquè els Trastàmara després tinguessin una vida com a nous monarques catalans totalment plàcida. Llavors, què fan? Joan II, en el seu combat contra la Generalitat, no? Va veient com li van posant descendents d'antigues nissagues catalanes com a reis de Catalunya. Un d'ells és Pere IV, que és el germà de Felipa. En el moment que la Generalitat i els governants de Catalunya van decidir excloure Joan II de la corona, no? i no permetre-li l'entrada a Catalunya, el que fan és jurar com a nou monarca dels catalans un descendent de Jaume d'Urgell, i entren i fan entrar a Catalunya i el proclamen rei a Pere IV. Per tant, és un Urgell, i en Colom està al costat de Pere IV en aquest Urgell. En Colom, com he sabut, participa del bàndol de la Generalitat, per tant, al costat de Pere el Conestable. Quan els Urgell marxen a Portugal, els Colom també són a Portugal, i seguint aquests Urgell antitrastàmeres, podem seguir els Colom antitrastàmeres, no? I aleshores la proximitat ideològica i familiar s'acaba de replar del tot. En Joan Colom i Bertran el tenim documentat com a diputat de la Generalitat, entès en temes de comptabilitat, i fa diverses expedicions, doncs, a l'Empordà, a visitar, doncs, a certs nobles, on els hi escorcolla, doncs, a temes administratius. Trobem un diputat català, germà del president vigent de la Generalitat entre 1464 i 1467, no? Trobem un senyor que, a més, acull a casa seva la família Colom. Bertran acull en el castell dels Bertran de Gelida, el gener del 1465, acull a Pere IV i a tot el seu seguici en el marc de les accions de guerra de la Guerra Civil Catalana. Clar, hi havia una proximitat molt, realment molt contrastada entre el president de la Generalitat, el seu germà i ambaixador i diputat comptable. Si un és el diputat comptable i Felipa és l'administradora des de Portugal dels recursos del Conestable, hi havia expedicions contínues per... Hi ha unes cartes, tenim cartes de Pere IV a la seva germana dient: escolta, et vindrà tal persona, tal enviat meu, tal ambaixador meu, a buscar-te tal partida per fer això, per fer l'altre. En el curs d'aquests viatges no se cita mai en Colom, és cert, no? Sempre estem parlant de personatges portuguesos, però jo crec que no anirien només portuguesos a buscar els diners, no? Hi hauria una escorta catalana i hi hauria naus catalanes també. Bé, això és delicat de dir. En Colom, com a navegant... A mi em sembla que s'havien d'haver conegut, això segur, durant els anys del conflicte. Com a diputat comptable, com a ambaixador que era també, i germà del president de la Generalitat, jo crec que era
una persona de la màxima confiança i indicada per anar a buscar aquests recursos també. O sigui, entre el 62 i el 66, amb molta probabilitat, perquè després del 66 hi ha mort Pere IV. Aquí hi hauria un tracte, aquí es desvetllarien les afinitats, i jo crec que per la proximitat també dels Colom a la Casa Reial Portuguesa, no? El conestable de Portugal, el rei de Catalunya, doncs crec que aquí podia fomentar-se les condicions perquè s'arribés a fer aquest casament. No? Llavors podem pensar en una teoria molt romàntica i una teoria molt pragmàtica. I això, bueno, com que s'acaba de descobrir, doncs suposo que prendrà el seu temps, ja sortirà. Jo ho faria, això, el casament sobre el 66, 64, 66... I després tindria un sentit perquè algú també ens diu que Ferran neix el 68. Per tant, la Felipa de Coïmbra és determinant, perquè això també enllaça amb la casa d'avis o amb la casa de Coïmbra, que són els autèntics descendents de Pere IV, rei dels catalans. Felipa de Coïmbra és la germana, i com que Pere IV deixa tots els seus dominis i tots els seus regnes al seu nebot Joan II, i Felipa de Coïmbra és la curadora també i la institutriu de Joan II, la seva protectora política, i trobem que Colom és a la cort de Joan II, o sigui que si no es van conèixer no es podia haver casat amb cap Felipa més. Però el fet de que fos un home casat amb una infanta reial descendent directa del comte d'Urgell i que al seu torn doncs ells també tinguessin un fill, Ferran Colom, susceptible algun dia de cenyir la corona catalana, tant a Catalunya com a Amèrica fins i tot, doncs clar, ens trobem doncs amb un perill terrible que Ferran el Catòlic jo crec que farà els possibles per desactivar. Com es desactivaria un perill així, no? Que un descendent dels Urgell pogués arribar al tron de Catalunya o fins i tot d'Amèrica, no? Amèrica constituïda ja com un regne independent. Bé, es tracta de... Bueno, ho vam fer també amb els fills naturals de Ferran el Catòlic, simplement fer-los entrar en religió. I també perquè en Colom no accepta a canvi de res el que els reis li proposaven. Hi ha anys de negociacions. Anys de negociacions. Com és que en Colom oferiria el projecte d'Amèrica en el seu gran rival, no? A la casa de Trastàmara, no? Havent-hi doncs la cort mateixa de Portugal o la d'Anglaterra o la de França, no? Per oferir-li. Jo crec que precisament va lligat amb el tema dels Urgell, no? És l'última possibilitat que veu en Colom, l'antic rebel anti-Trastàmara, de posar un Urgell, que en aquest cas a més és el seu fill, no? En el tron de Catalunya o fins i tot en el d'Amèrica. Adonem-nos en que una de les condicions que posa Ferran el Catòlic és dir, jo vull el virregnat hereditari, no? D'aquestes terres que aniria a descobrir. Clar, jo crec que aquí hi ha un projecte que no es pot fer des de la cort anglesa o des d'Alemanya, des de Roma, no, s'ha de fer des de Catalunya, no? Perquè així es legitimaria i tot un altre territori sota la dinastia dels Urgell. No? Crec que és un dels projectes amagats, que se'ns ha amagat, de la descoberta d'Amèrica i d'en Colom. La casa Trastàmara és la casa hegemònica a Castella i Aragó i no hi ha res a fer. I una manera de traslladar el que seria la casa reial catalana a Amèrica, doncs és això, precisament Amèrica, constituint un virregnat en el qual ell fos la màxima autoritat i a partir d'aquí, doncs amb el seu entorn més proper, urgellistes, portuguesos també, doncs formar el seu regnat. Que en Colom només tenia sentit que es casés amb Felipa de Coïmbra, perquè hi havia alguns autors portuguesos que deien que la Felipa famosa aquesta en qüestió havia emparentat amb els reis de Xipre. I aleshores ell, creuant informació entre els reis de Xipre, en Colom i una tal Felipa, clar, veu que els únics que estaven emparentats amb els reis de Xipre eren els reis catalans i que la Felipa havia d'haver tingut alguna relació amb els reis de Catalunya i efectivament, no? Si eren els descendents de Jaume d'Urgell, estaven emparentats amb els reis de Xipre. I aleshores això va fer veure que no es tractava de Felipa Moniz Perestrelo, sinó de la Felipa de Coïmbra. La Felipa Moniz Perestrelo, que és la dona que oficialment es casa amb en Colom, diuen que no existeix,
que els Muñiz Perestrelo només van tenir fills mascles, que no va haver-hi cap membre de la família del Muñiz Perestrelo, membres reals, que es digués Felipa. Ells es posen qui són els que diuen que van tenir dos fills mascles, els Muñiz Perestrelo, i cap noia. Per tant, és evident que la Felipa Muñiz Perestrelo és un canvi, una suplantació de la Felipa de Coïmbra, que sí que és un personatge real, que intervé a la guerra catalana, que envia queviures, que envia soldats, que envia cavalls, que administra els béns del seu germà. I aleshores també algú ha comentat que és molt estrany, no?, que no citessin, en el cas que fos real, que no citessin la Felipa Muñiz Perestrelo casada amb un colom, perquè això hauria sigut, doncs, una gran glòria i un gran honor per aquesta família, i així podien entrar a la posteritat. I no ho esmenten, i no se'n saben a venir. Està clar que no ho esmenten perquè no va existir. Com a personatge físic i real, la Felipa Muñiz Perestrelo no va existir. Existeix sobre el paper. I ja sabem, doncs, com es confegeixen els llibres, especialment en aquest període de la nostra història. L'única manera que tenim de resoldre el conflicte del matrimoni de Colom amb alguna Felipa és que fos la Felipa de Coïmbra, i això explicaria què fan Colom a Portugal vivint a la cort, sent enviat en expedicions reials pel mateix rei. Tot tindria un sentit clar i entenedor si és la Felipa de Coïmbra. Si és la Felipa Muñiz Perestrelo, no, la cosa no s'aguanta per enlloc. El misteri és la Felipa Muñiz Perestrelo, i la clau que resol el misteri és la Felipa de Coïmbra. És que realment ell, els seus referents socials, polítics i militars havien de ser a Lisboa. I si havien de ser a Lisboa, i per això en Colom va a Lisboa, és perquè en Colom és en Colom de Barcelona, que està aliat amb els reis de Portugal, i ell continua la guerra amb les seves aliances polítiques normals, com són les dels reis de Portugal en aquells moments, que després acabaria sent, doncs, el seu vincle normal, perquè s'acabaria casant allà, i no amb una dama qualsevol de la cort, sinó amb aquesta infanta o amb aquesta princesa que era la germana del rei Pere IV. Tot això quadra si estem parlant del mateix Colom. Si no, hem de parlar, com sempre fan els historiadors oficials i els distorsionadors de la història, que parlen de casualitats, misteris i enigmes que no se solucionaran mai, perquè no saben per on solucionar-los, perquè no tenen cap ni peus, i només tenen el seu sentit en els fulls escrits dels llibres d'història. Per què en Colom es convertiria en un infant reial, no? O sigui, en Colom, el que sabem d'en Joan Colom és que fou nomenat cavaller per el rei Enric IV de Castella en el moment que Enric IV havia estat escollit rei electe dels catalans. Colom està en un nivell més alt, perquè és de, diguem, de la burgesia regnant, no? Una burgesia, doncs, que el seu germà és president de la Generalitat. No? En Colom era ambaixador, segurament aniria a parar aniria a fer una visita en rei Enric IV, no?, com a rei dels catalans, i en aquell moment rebria el seu nomenament de cavaller. Amb aquest nomenament, en Colom entra en l'estadi més baix de la noblesa, no? I sobretot estan molt lligats amb Pere IV per la guerra, en la Guerra Civil Catalana. Aquí hi ha un petit misteri, no?, que la història, doncs, ens ha amagat. Es casa amb una princesa, però que el seu pare no ha estat mai rei. I és com és que un cavaller, que és l'estament nobiliari més baix de la noblesa, doncs, aconsegueix fer un casament tan important amb una infanta reial. Sinó que només va ser regent. I en aquí era la germana d'un rei, però d'un rei que va ser considerat intrus, que va ser perseguit i que va governar un any i mig. I després que ell, ja quan es deuria casar amb aquesta princesa, ja tenia uns càrrecs com d'ambaixador, com de vicealmirall, com de diputat. Té tota una sèrie de càrrecs que després, quan analitzem qui són els virreis, veiem que els virreis i alguns almiralls no són nascuts, això que us deia abans, directament del sí d'una princesa o d'una reina, sinó que pel càrrec que executen, després són nomenats. Un casament fet contra la voluntat reial, no? Un casament fet d'amagat entre en Colom i la Felipa de Coïmbra, sigui per un enamorament, sigui per un,
algun altre interès. En Colom també la primera expedició és capità. Després el nomenen almirall, però és que ja has vist el mirall de Renat d'Anjou i alguns autors diuen que el troben esmentat com el mirall mateix de Renat d'Anjou. De manera que Felipa quedaria, se salta unes instruccions reials i queda, jo crec, relegada llavors com amb una mena de càstig, no? Diuen, això que has fet no està bé, doncs et passaràs la resta de la teva vida al convent. Tenim, per fonts portugueses, sabem que Felipa Coimbra va morir en un convent. Té uns càrrecs ja que estan ja després a mig graó de pertànyer a la casa reial. Perquè ella està tancada en un convent a Lisboa i allà ningú se'n recorda d'ella. Si li ve un dels caps polítics de l'oposició a Catalunya, que és un gran almirall que ha mogut grans fets de guerra, aquest home la pot tornar a la cort de Barcelona. Amb aquests càrrecs vol dir que hi ha hagut un ascens durant la guerra, durant els pactes, durant la postguerra, durant els serveis militars que ha fet, els serveis diplomàtics, i així que està molt a prop de poder-se casar amb una princesa, però pensem que no és una princesa pretendent a cap tron. És un membre de la casa reial portuguesa que no serà reina. Els portuguesos recullen que Cristòfor Colom era infant de Portugal, i ho diuen així, i queda com una cosa escrita de passada. I també tenim una prova documental de que hi ha un historiador alemany diu que el descobriment del Cap de Bona Esperança amb en Bartolomeu Díaz el fa un tal infant Joao de Portugal. No podria ser ningú més que en Joan Colom, no? L'infant Joan Colom. Creus que en Ferran Colom, el fill del descobridor, tenia un comportament principesc? Sí, no només tenia un comportament, sinó la seva cultura, el lloc a la cort que va tenir. Ferran Colom, fill de Joan Colom i Bertran i de la infanta Felipa de Coimbra, la seva data de naixement hauria d'estar entre 1466 i 1468. Sobretot la biblioteca immensa, inconmensurable que va crear, és que algú diu que el fill d'en Colom descendeix de sang reial. En Ferran Colom és el bibliòfil més important del segle XVI. I aleshores, home, si descendeix de sang reial, què serà de la sang reial dels Llaners de Gènova? O sigui, ens trobem que el senyor que, segons la història oficial, ens diuen que és fill d'un llaner genovès analfabet i d'una pagesa cordobesa, també és una mica escassa de llums, resulta que és el senyor més aficionat a la bibliofília, a plegar llibres de tota mena i condició, a una biblioteca que no només tenia llibres, sinó que també aplegava partitures, quadres, mapes, tota aquella cosa susceptible de ser interessant per la cultura, anava a petar a les prestatgeries de Can Ferran Colom. En canvi, si en Colom estava emparentat amb la reialesa, com té sentit que el fill ho digui, que descendeixen de sang reial. Està clar que descendia de sang reial i per això el fill d'en Colom ho diu, ho escriu, perquè era natural. Bé, això és una demostració, crec, palpable del tarannà principesc del fill del descobridor d'Amèrica. Això tampoc ho tenen en consideració els historiadors obcecats amb el tema de la tonteria aquesta d'un llaner plebeu analfabet i tonto dirigint els destins d'un estat i d'un imperi com el de l'estat català, que ha esdevingut ja estat espanyol. És realment un projecte universal, de biblioteca universal. Doncs és molt important el seu coneixement i no es pot improvisar del no-res i no s'entén si ell no pertany a una classe molt poderosa, per no dir principesca, no? Això, com dèiem, només està a l'abast d'un príncep. Quina transcendència tindria que en Colom demani els títols de manera hereditària? Home, la transcendència que té és que de cop i volta podem observar que ell té una mentalitat reial. Ningú demana títols de virrei hereditaris si no pensa que hi té dret. I tots els entesos se sorprenen que un llaner discuteixi les proposicions del rei, perquè algun dia hauria dit, mira, et donarem una botiga de llanes molt grossa a Cuba, no? I l'altre encantat de la vida, i tu seràs el que tindrà el monopoli dels vestits. I en Colom hauria accept, diu que no accepta mai res, sinó que fins que no el proclamen el mirall, virrei, capità general, i de forma perpètua
que serà el seu descendent el qui el substituirà i el descendent del descendent, no, ell no accepta. O sigui, ell no accepta ser, donar aquest projecte a Amèrica fins que els reis no li garanteixen una dinastia dels Colom governant el Nou Món. I pensa que el títol de virrei, després del rei, és un dels títols, per no dir el títol més important, que prefigura tota una mentalitat político-jurídico-militar, i si és hereditària, doncs vol dir que crees una dinastia paral·lela. Està creant una dinastia paral·lela a Amèrica, o sigui que ell serà el plenipotenciari, el que controlarà les mercaderies, el fisc, les terres, les naus que entren i surten, els exèrcits, la marina, és que ho controlarà tot. En Colom, Amèrica, els reis li atorguen una mena de monarquia hereditària, que és un virregnat hereditari. Un virregnat en els estats de la corona perd el seu poder quan el rei trepitja el regne on el virrei exerceix les seves funcions, però com que el monarca no va mai a Amèrica, el virrei sempre actua com a rei, per tant, la dinastia hereditària és molt reveladora que en Colom tenia una consciència reial. I per això després el treuen del davant en dos dies, no? Però és el final d'un llarg trajecte. En la construcció de l'Amèrica que comença a fer la família Colom, tu creus que pot ser que ell intentés adaptar aquella idea de Catalunya lliure, etcètera, etcètera, que en el continent europeu ja es veia impossible? Bé, també això és una altra forma d'acostar-nos a la realitat, no? Tenim algunes dades, alguna carta des d'Amèrica que diuen que ell no es vol morir en un país que no és lliure i ni vol deixar els seus fills en un país que no és lliure, parlant de Catalunya, no? Per tant, com que aquesta reflexió hi és molt possible que també en Colom, per engrescar en els catalans a passar a l'altre costat de l'Atlàntic, els digués que allà podrien fer realment els seus somnis i que hi hauria un estat no controlat pels testàmeres. Hi havia d'haver les il·lusions de molts catalans que buscaven un espai nou per organitzar-se políticament? Sí, totalment, t'ho estic dient, us ho estic dient. Creació d'un nou món lliure en l'Amèrica que vol fer seva i tal. És que això és el que es veu, no? Hi ha una derrota militar, totes les il·lusions són destruïdes, i què passa? Doncs passa que s'han de moure. Tot el que ell proposa són sistemes polítics catalans, o sigui, el tema del virreinat, o sigui, tota l'estructura que ell crea és més catalana que una altra cosa, no? Amb els jueus, quan els van expulsar, bé que van anar-se a ubicar a algun lloc, i el sionisme ha aconseguit que hi hagués un estat per Israel, ens agradi o no, però ja tenen un estat. Què passa? Que això tot el món ho tenen? Totes les diàspores s'apleguen, menys els catalans? No, doncs segurament aquesta època també. Com una espècie de Catalunya parlamentària democràtica a Amèrica, renunciant a l'europea. Com una nova Catalunya per tots els que havien lluitat contra els Trastàmara, lluïren els Trastàmara. I que tots els partidaris del Parlament català i de la democràcia es poden traslladar a Amèrica per ser lliures, fundant com feien els grecs les seves colònies, que es barallaven amb una ciutat grega, però agafaven el vaixell i se n'anaven a fundar una colònia. Que la base que hi havia era crear una cosa amb un sistema molt català, i això és evident, és obvi, no? És que això és així, vull dir, un virreinat no existia, Castella no havia tingut virreinat. O sigui, estan treballant en aquesta mentalitat. I quan aquí Ferran el Catòlic veu que Amèrica és 100 vegades Europa, el que té ell a Europa, diu, tu vine aquí, tu tornes carregat de cadenes, jo faré veure que no ho sabia, però ja no t'ho torno. Et dic, la base és, va muntar tota una estructura catalana a Amèrica, vull dir, això és evident. Jo trobo que Amèrica és la gran oportunitat. Això no són unes noves Canàries que s'han descobert i que bé, que les tenim allà, sinó que hi ha un continent que no se sap on comença i no se sap on acaba, i això doncs farà, bueno,
farà que el projecte virregnal hereditari d'en Colom doncs, comenci a fer trontollar una mica la dinastia d'aquí. O sigui, pot haver-hi un moment que en Colom tingui més vassalls a l'altre cantó de l'oceà que no pas els que tenen els reis catòlics en aquesta banda de mar. Clar, llavors, en Colom, d'acord que s'ha desactivat el seu príncep urgellista, el seu príncep de la casa d'Urgell, doncs se l'ha desactivat, diguem, doncs, fent-lo passar al claro, però en Colom té un fill gran, que és el seu hereu, aquest hereu ja ha tingut fills, té descendència, i és clar, i ara, a més, doncs, és un virrei, i el seu fill serà virrei, i el seu net serà virrei, segons s'ha pactat en les capitulacions. Aleshores, aquesta gent es poden començar a casar amb la reialesa de qualsevol lloc d'Europa, i poden, doncs, amenacen amb fundar una dinastia que potser no serà urgellista, però sí que serà catalana. O sigui, d'alguna manera, els reis catòlics veuen que el projecte d'Amèrica se'ls escapa de les mans. I per això també veiem, doncs, que en Colom organitza el seu viatge amb tots els edictes i amb la gent que ell havia estat a la guerra, que són els que s'havien jugat la vida per les mateixes causes que ell. Jo no m'embrancaria en un viatge, en un planeta, per crear una nova humanitat amb els meus enemics. Jo aniria a buscar la gent que sé segur que en un moment de conflictivitat respondran a favor meu, perquè ja ho he vist durant el llarg de 4, 6, 8 o 10 anys durant la guerra, aquesta gent s'ha jugat els béns, la vida, per aquesta causa. Doncs qui va buscar? Doncs en Joan Cossa. En Joan Cossa el tenim a la guerra. Els Llanyes els tenim al seu costat. Els Bertran, perquè els cronistes ho diuen, que hi van diestros capitanes, los Beltranes, per exemple, doncs els Bertran també estan al seu costat. I a més perquè al cap d'uns temps hem trobat també unes cartes entre gent que és aquí i gent que és a Amèrica que diuen que ells volen viure en llibertat i que per això se'n van a Amèrica. Si finalment el món acadèmic t'acabés donant la raó, com ho veuries? Si es demostrés, si hi hagués aquest debat i s'acabés demostrant que certament Cristòfor Colom era català, què voldria dir això? Primer, que no veuré mai que el món acadèmic em doni la raó. En tot cas, ha de venir una nova generació de gent i després que em doni la raó o no, a mi em tindrà totalment indiferent perquè els fets passen al marge de si tinc raó o no. O si me la donen la raó. Si en Colom és en Colom Bertran, si em donen la raó, bé, però si no me la donen, ho continua sent. Penso que la recerca de la veritat és totalment indiferent o es mou en un àmbit totalment independent de si donen la raó o no. Per mi no voldria dir gran cosa, o sigui, em sembla que es continuaria bombardejant països, es continuarien assassinant dones, continuaria morint-se milions de gent de fam, però a l'hora d'entendre els mecanismes de la història seríem psicològicament normals. No interpretaríem la història com un conte de fades. És que, dit amb altres paraules, me la porta fluixa, si em dóna la raó o no. A mi, en tot cas, el país se'n beneficiaria perquè no es veuria sotmès en aquesta mena de lluita carnissada d'aquest tio, si té raó, si no té raó, que és un mentider. Tot això, a la població, és molt perniciós viure en un estat constant d'atac, no, mentida, que això... Però, clar, si és el món que tenim, doncs és el món que tenim, no pots fer res mentre no et cremin, no t'afusellin, no t'agafin la biblioteca, et confisquin els béns i se t'agafin la família i la fotin en un camp de concentració com realment ha passat al llarg de la nostra història, doncs, hòstia, això me la porta fluixa, el que diguin els acadèmics, si em donen la raó o no. Home, estaria bé, perquè viuries amb una mica més de tranquil·litat emocional, però per la recerca, pels fets mateixos, això és totalment indiferent. Com vos sembla la porta fluixa, documentar? Sí, però sí, cap problema. Em sembla que ho vaig dir al jardí, allà a l'eixida, no? Vaig dir, me la porta fluixa.